destacar que reforça l'atenció a tots els col·lectius més desfavorits, tots els col·lectius més vulnerables, i fa una aposta clara, una aposta decidida i compromesa amb un nou model de transport públic, més rutes, més freqüències i més eficient. En definitiva, és un projecte de pressupostos que es compromet amb els ciutadans de l'illa d'Eivissa.